Bon dia a tothom. Una vegada més vull manifestar la meva preocupació davant els últims fets que s'estan produint dintre els nostres hospitals i l'atenció primària. En primer lloc, vull recordar una cosa ben clara, que si aquest sistema sanitari que hem tingut d'excel·lència i que volem seguir tenint ha estat possible, és perquè els nostres professionals i els nostres treballadors són gent excel·lent. Han donat molt més, probablement, del que els pertocava. Sobretot si tenim en compte que els seus sous no eren ni molt menys els que en altres països del mateix nivell que el nostre estan percebent. Per tant, vol dir que els nostres professionals sempre treballen per la qualitat, sempre treballen i posen tot el plus que poden dia a dia, i així ho fan, ho estan fent i ho seguiran fent. Perquè per damunt de tot, els professionals i treballadors volem la qualitat del nostre sistema sanitari, que volem mantenir un sistema sanitari públic, que tothom pugui accedir-hi, que tothom el respecti i, evidentment, que tots en siguem corresponsables del seu bon ús. Dit això, vull manifestar com a president del Col·legi de Metges de Barcelona el meu desacord amb la forma com s'estan duent a terme les diferents mesures i que crec que s'han de parar en el sentit de buscar un moment de reflexió i veure realment com les mateixes es poden dur a terme després de debatre-les en les juntes clíniques i juntes de personals, amb els equips directius, veure quines mesures es poden aplicar sense afectar la qualitat, i aquelles que afecten la qualitat, evidentment, no poden posar-se en marxa. Ho demano com a president del Col·legi de Metges, perquè és la veu dels metges i metgesses que m'estan demanant un posicionament clar, no a totes aquestes mesures. Cal preservar el nostre sistema sanitari públic. També vull recordar que aquest president del Col·legi de Metges de Barcelona presideix la comissió assessora del president. Un podria pensar que és una dualitat, en absolut. Quan vaig agafar aquesta responsabilitat, vaig dir que l'entenia des d'un punt de vista que era portaveu del que la societat civil deia sobre la forma com estaven fent les coses. I en aquest moment, com a president de la comissió assessora, tinc de dir al president, i així li he fet arribar i li faré arribar, evidentment, que crec que cal repensar-nos el tipus de mesures que s'està prenent en aquest moment, que afecten i podrien afectar encara més a la qualitat assistencial, i cal fer un nou plantejament, que junts tots hem de pensar quines mesures hem de prendre, però junts també hem de reflexionar per trobar aquelles mesures que poden ser aplicables dintre el nostre sistema sanitari sense que afectin la qualitat. I també li he de manifestar la necessitat d'un pacte polític en què les forces polítiques s'oblidin els seus interessos, pensin en els interessos dels ciutadans i en aquest sistema sanitari públic, i que aquestes forces polítiques parlin entre elles i que també ajudin a buscar aquelles formes de portar a terme la sostenibilitat del nostre sistema. Fórmules que han de portar que arribin més recursos en aquest sistema sanitari, perquè les mesures que afecten a l'eficiència, preses ràpidament, porten conflictes, porten confrontacions, porta malestar, i això crea intranquil·litat al ciutadà i, evidentment, preocupacions en els propis professionals, que fa que neguitegi la seva actuació del dia a dia, i per això hem de dir no. I, evidentment, aquest president traslladarà això al president de la Generalitat. Penso que és bo que el president del Col·legi de Metges pugui fer sentir la seva veu a nivell de la comissió assessora del president. Una veu que sempre serà del que està veient, observant la veu de la majoria, malgrat sigui crítica amb les actuacions que l'executiu pugui portar. Però penso que demostrarà realment el president de la Generalitat molt bon fer si continua acceptant aquestes veus crítiques dintre els seus consells assessors. Penso que la realitat del que passa a l'entorn de l'atenció primària, a l'entorn de l'hospital, tinc l'obligació de reflectir-ho i de defensar, sens cap dubte, un model sanitari que fins ara ha estat d'excel·lència i que segur que tots volem que ho continuï sent. Gràcies, i continuaré, evidentment, alertant d'allò que vegi en el lloc que jo estigui en cada moment. Avui he demanat
una reunió amb persones del nostre sistema sanitari, responsables de la gestió dintre els diversos àmbits d'atenció primària i d'hospital, per conèixer quina és la seva opinió i per dir-los realment l'opinió del president. Després de la mateixa, faré la reflexió i, evidentment, la traslladaré al president i al conseller de Salut. Moltes gràcies.